Molt bé, molt bona tarda a tothom. Benvinguts i benvingudes. És per mi un plaer i una satisfacció introduir aquest acte de presentació del llibre del professor Francesc Puiggener, Reventós i Puiggener, Transició energètica, que és urgent, que és important. Jo no fa gaire, com molts de vostès, segurament va ser l'ocasió de llegir un article a La Vanguardia, que ha tingut molta difusió i ha sigut molt comentat, en el qual feia referència a aquests dos conceptes, que em van cridar molt l'atenció en el seu moment, perquè dels que som una mica menys experts, quan pensem en la qüestió de la descarbonització i de la sostenibilitat, ho veiem com un exemple interessant i singular d'una qüestió que és, a la vegada, ens sembla a nosaltres, important i urgent, que no hi ha tantes, no? En canvi, el professor Reventós sap fer aquesta distinció subtil, l'argumenta d'una forma, crec que profunda i a la vegada molt aclaridora, i per tant, bueno, esperem amb moltes ganes el seu comentari arran del llibre que acaba de publicar amb el títol que acabo de comentar. La presentació del ponent la farà a continuació el president del grup de treball d'Economia Ecològica i Política Ambiental, Joan Martínez Aliar, al qual li passo la paraula. Moltes gràcies. Jo faré breument una presentació de Francesc Reventós i del seu llibre, perquè, clar, volem escoltar-lo amb ell i no a mi. Hem fet algunes conferències sobre temes d'economia ecològica amb aquesta subsecció o grup d'economia ecològica dins del grup de la secció d'economia de l'Institut d'Estudis Catalans, i aquesta n'és una altra. I per sort tenim a Francesc Reventós, que no és per doble sort. Primer, perquè en sap molt del tema, i jo crec que també és una sort que no és economista de professió, sinó que és enginyer i mig filòsof també, que déu-n'hi-do, les dues coses alhora. I dic això de que no és economista de professió, que jo sí que ho soc d'origen, perquè crec que els economistes no tenen gaire cosa a dir sobre aquest tema comparat amb els enginyers i els físics. Jo estava pensant que amb aquest títol, Transició energètica, i amb una sala com aquesta, que es diu Prat de la Riba, i un local com aquell, que clar, fa 120 anys o fa 30 anys es podria haver fet una conferència sobre transició energètica a Catalunya i explicar que clar, que hi havia molts vapors, fàbriques de carbó, i que a Catalunya no hi havia carbó, que per sort ara hi hauria hidroelectricitat del Pirineu i que el senyor Cambó estava ficat amb això i altres empresaris de l'època, i igual que a Itàlia, igual que a altres llocs del món, la hidroelectricitat seria una mena de transició energètica que no va anar gaire lluny, perquè bueno, depèn de com ho miris, no? Per exemple, Mequinensa té com 300 megawatts de potència, que per l'època ha estat molt notable. O sigui que transicions energètiques, la història de la humanitat són històries de grans transicions energètiques, i ara ens trobem amb una que és ben diferent d'altres, perquè no és com fer servir més energia per l'economia, sinó com fer servir menys energia dels combustibles fòssils, que van ser la manera de que es va fer la revolució industrial, no és veritat? Això es podria haver començat a parlar fa més anys, també fa això, 120 anys o 130 anys, perquè la idea, o sigui, la química de que la combustió de carboni produiria diòxid de carboni i que això s'acumularia a l'atmosfera, això se sap per la ciència des de l'any 1890 o 95, i el primer article que ara tothom cita, però que fa 30 anys encara era gairebé desconegut, era de Svante Arrhenius, que deia: si doblem el contingut de CO2 a l'atmosfera, la temperatura pujarà 4 o 5 graus. Si multiplicam per 3, deia ell, que per sort això no arribarà a passar, perquè ell parlava quan hi havia 300 parts per milió i ara estem arribant a 420, i arribarem a 450 en vida dels més joves de l'audiència, però clar, triplicar seria una cosa realment esgarrifosa. I ara ens hem adonat, vull dir, com la humanitat s'ha adonat d'això,
i per això estem en plena discussió de la descarbonització, que serà un tema principal de la conferència que ara escoltarem. I quines alternatives hi ha? També jo el llibre l'he vist per fora, encara no l'he llegit, i podem parlar també més del llibre tot el temps que vulguis parlar. Francesc Raventós, com diu la seva biografia, té una versió llarga i una curta, que és la que faré servir, i que ara, com explicava abans, ell estàvem parlant, ha fet o està a punt de fer 70 anys, i quan tenia 30 anys ja havia fet una llicenciatura en filosofia i lletres, però sobretot havia fet un grau d'enginyer, de doctor enginyer a l'Institut Nacional Politécnic de Grenoble. I aquesta ha estat la seva vida com enginyer de temes energètics i de temes nuclears. I com ell mateix explica, hi ha dues etapes a la seva vida, una al sector privat de les centrals nuclears, fent anàlisi dinàmica a les centrals d'Ascó i de Vandellòs 2, perquè la 1 no existeix, a la 2. I la segona etapa de la seva vida ha estat simultània, segurament, en part, no?, de professor agregat al Departament de Física i de l'Institut de Tècniques Energètiques a la Universitat Politécnica, que veig que també surt aquí el seu logo, com és molt lògic que surti. A més d'això, ha estat a molts llocs del món, i ara parlant amb ell, deia que un lloc que l'ha impactat i l'ha servit sempre a la seva vida, potser no ha estat tant col·laborar amb el Consell de Seguretat Nuclear, encara que també ho has fet, sinó la Nuclear Energy Agency de la OCDE, que deu estar a París segurament, i que hi ha gent de tot arreu del món i quan hi ha discussions sobre energia nuclear, que és un dels temes principals de la seva vida i de la conferència que ara farà. El llibre es diu El camí de la conversa i, com explica el seu currículum, consisteix en un recull de reflexions de filosofia quotidiana. Jo crec que és una manera com per treure-li importància, no? Però jo crec que no, perquè si algú al final, no al final de la vida, però en fi, a 70 anys, pensa que ha de fer un llibre de reflexions de filosofia pel gust de fer-ho i per il·lustrar els seus conciutadans, és perquè té alguna cosa a dir. Això no es fa per entretenir els teus fills o nets o família. Això es fa perquè penses que tens un missatge important que dir. I aquesta és l'ocasió. Ara tens, no sé quant temps tenim, però em sembla que potser tenim una hora i més. Una hora perquè estem a Zoom i llavors això s'acaba. Moltes gràcies doncs, d'acceptar aquesta invitació d'aquest grup d'economia ecològica i t'escoltarem amb molta atenció. Si al final pot haver 10 minuts de preguntes, millor, però com tu veus. Molt bé. Bé, bona tarda a tothom i moltes gràcies, Joan i Joan Ramon, per la presentació. I gràcies també a les institucions que han fet possible aquesta trobada. La Societat Catalana d'Economia i l'Institut d'Estudis Catalans de trobar aquesta oportunitat. La conferència funciona de la següent manera. No deixa de ser una presentació de llibre i una conferència. Intentaré també cenyir-me a un temps raonable, que és d'una hora, d'aquest ordre. També és un fet que el llibre diu moltes més coses. Molt sovint diré això està més detallat, el llibre. Molt sovint estaré dient... El llibre també és un llibre que enquadra el problema, que intenta enquadrar el problema. No és tant un llibre de ciència, sinó un llibre d'un científic que acaba fent una crida a altres científics a escoltar-nos més, en el fons. Això és cap aquí vaig, i ho dic en primera persona perquè m'agrada ser honest en aquest punt. I això em permet connectar amb una altra idea que tinc sempre molt clara, i és el problema del tarannà científic que crec que han de tenir les discussions, els debats d'energia. Per molt que tot acabarà sempre
pensant en que hi ha interessos partidistes i interessos comercials a tot arreu, la vida està plena d'aquestes coses, sí que n'estem en un moment que tot allò que és essencial ha de passar per un moment davant de tot això. I per això estic demanant mantenir aquest tarannà científic. Quan dic ciència, parlo no solament de ciència tecnològica, sinó també de ciència econòmica, de ciència, fins i tot d'una ciència que a vegades, de les ciències de la gestió o les ciències de la geopolítica. Massa sovint, quan busquem algú que ens parli de geopolítica, trobem una persona que té, a més, uns compromisos de govern o d'administració o del que sigui. Penso que també, igual que hi ha un moment en què els científics, anava a dir, connectant amb una conversa que he tingut amb en Joan, anem a la cantina per dinar, a la cantina de l'OCDE, aquest centre que has citat, i llavors es parla de problemes socials. És un fet que en els entorns on hi ha científics també apareix, aflora el problema social i fins i tot el problema més geopolític i més econòmic, si vulgueu. Si trobeu que en aquest llibre es parla poc de polítiques fiscals o de... És un fet, és simplement o de polítiques fiscals o de preus o de coses que tenen la seva transcendència. Ja vindran, ja vindran. Ara aquest llibre està reclamant que hi ha coses que han d'estar a primera fila i no ho estan. A vegades es tracta l'actual productor d'energia, se'l tracta com una empresa i sense recordar que darrere doncs, hi ha una funció social que és produir energia. En el fons, el meu missatge de que l'energia ha de ser un servei públic i demostrar-ho és molt clar des del primer moment. Què més? Hi ha una altra cosa d'eficàcia que vull dir. Esclar, jo he dedicat tota la meva vida a la seguretat, a la tecnologia energètica, però m'he encarat més a la seguretat de les centrals nuclears. Per tant, doncs, jo he escrit aquest llibre a partir de les meves evidències. Jo tinc evidències de que les centrals nuclears, fixeu-vos que sóc moderat, són raonablement segures i tenen el problema dels residus correctament encarat. Aquesta frase suposo que noteu que l'he dit mil vegades i que per tant està ben pensada. Esclar, per ser eficaços avui aquí, jo penso que de les centrals nuclears hem de parlar més del rol que jo els hi assigno que no pas de la seva seguretat o dels seus residus. És obvi que contestaré totes les preguntes, potser ho arbitraran els nostres presidents, però jo no em negaré a contestar res. I és obvi que tinc un coneixement d'aquestes àrees. Però em semblaria eficaç que si estem parlant de què és urgent i què és important, ens concentrem en el rol d'aquestes centrals quan parlem d'elles, perquè parlarem de moltes més coses. Sí, sentiu amb el cap, dieu, compto amb la vostra col·laboració. Si jo en un moment tinc dubte de si això ho hem de contestar o no ho hem de contestar, doncs m'ajudeu. Endavant, anem cap allà, això és el que hem de fer, tenim una horeta d'estar junts i de xerrar d'aquestes coses. Parlarem d'aquesta... Per cert, no hem parlat del... Això ho veieu? El punt aquest es veu des d'aquí o no? O s'ha d'assenyalar aquí dalt? Haig d'assenyalar dalt, bé. Quasi les assenyalaré quan sigui més necessari. Aquest és l'índex del que vull dir avui. La introducció és el tema aquest que ja ha citat el meu company de taula, referent a l'article de La Vanguardia. Després donaré els grans trets de la proposta una mica per situar-nos. I després aniré als quatre grans temes, que són la reconducció de l'utilització dels fòssils, la creació d'infraestructura energètica renovable i eficient, els acords de sobrietat, que és indispensable, i a vegades ens oblidem,
reconec que només tinc una diapositiva sobre aquest punt, però s'ha de recordar que això és irrenunciable. El problema del sud global, l'expressió sud global, suposo que l'entén tothom, aquests països menys desenvolupats. Aspectes geopolítics, em cenyiré a un o dos, n'hi ha molts, i potser hauran sortit anticipadament. I després anirem al punt 8, que és aquest rol de les centrals nuclears en tota aquesta història. Finalment, m'agrada destacar un concepte que ja el aniré introduint al llarg de tota la xerrada, que és el concepte de robustesa. La robustesa és una cosa a vegades un tant intangible, robustesa industrial, però que ens dona molta força per resoldre i per donar suport a la dialèctica i a la diplomàcia. Continuem. Anem per aquesta introducció. Aquesta introducció és comentar breument l'article de La Vanguardia. Bé, jo en l'article de La Vanguardia en dic els objectius ecològics són dos, descarbonitzar i assolir la sostenibilitat. Aquí estic començant a marcar el meu llenguatge i el llibre és meu, ara faré una mica de... el llibre és meu, el llenguatge és meu. L'he pensat una mica, no estic utilitzant llenguatges de la legislació europea o d'altres llocs, o de manifestacions o de titulars d'altres llocs. El llenguatge és el meu llenguatge, descarbonitzar i assolir la sostenibilitat. Són dues coses diferents. La primera és alliberar l'atmosfera de nitrit carbònic i la segona és assolir la sostenibilitat, és aconseguir la compatibilitat del ritme de vida. Són dues coses del ritme de vida de la humanitat per respectar els ecosistemes i la durabilitat del planeta. Bé, aquestes són dues coses i jo demano aquest esforç. El meu llibre i el meu article demana l'esforç que en fem la diferència. Reconec que som pròxims, però és important fer la diferència i ho anirem veient al llarg de la xerrada. He de recordar una mica el que és l'escalfament global. Què us sembla? Ho dominem tots. La Terra rep energia del Sol, en reflecteix una part i acaba enviant una energia degradada, l'acaba enviant a l'univers. Què passa si l'atmosfera està en condicions normals? Doncs la temperatura de la Terra és estable i aquest mecanisme natural no es trenca. Què passa si aquí s'acumulen aquests gasos, entre ells el CO2 o el nitrit carbònic? Doncs una de les coses que passa és que això dificulta aquest funcionament natural i la Terra augmenta la seva temperatura. El planeta augmenta la seva temperatura, a l'augmentar la temperatura té més capacitat de dissipar i acaba estabilitzant-se de nou, però aquesta temperatura més alta ens porta a situacions com aquesta, inundacions de zones costaneres i canvis climàtics. Bé, què passa? Que això els estudiosos ho han estudiat i ho veuen molt crític i fins i tot ho han xifrat. Han dit, en 30 anys hem de eliminar les combustions fòssils. Aquí podríem donar una sèrie de detalls. CO2 en produïm tots. Nosaltres, quan respirem, produïm CO2. Hi ha moltes coses que produeixen CO2, però sembla que l'única que està fora de lloc és la combustió fòssil. Algú em pot preguntar, la combustió de biomassa? També la combustió de biomassa està produint CO2, però està utilitzant un carboni que és els teixits de la biomassa o llenya i, per tant, ja pertany a la biosfera i, per tant, no entra en aquesta comptabilitat. Bé, aquest és el punt i aquest és el primer dels nostres objectius ecològics. Per què? Perquè si no aturem aquest escalfament, doncs simplement anem a una situació catastròfica.
Anem a l'altre dels punts, anem a l'altre objectiu ecològic. L'altre objectiu ecològic lliga amb el fet que som un planeta finit. Aquest planeta és un sistema obert, pels termodinàmics, és un sistema obert del punt de vista energètic, però tancat del punt de vista de materials. L'energia entra i surt, entra de forma noble i surt de forma degradada, però els materials són els que són. Es van consumint i ningú els reposa. Ningú reposa ni el gas, ni el carbó, ni el petroli, però tampoc l'urani, i tampoc el ferro, l'alumini i uns altres que veurem, que són el liti i el gal·li, que déu-n'hi-do el que esperem del liti i el gal·li en el futur. Bé, què hem de fer? Hem de ser cauts amb tot això. Primera de les coses, del punt de vista d'energia, només anem a gastar el que de veritat entri, i del punt de vista de materials, doncs tot allò que es consumeix no és de fiar, i fins i tot amb allò que és molt abundant haurem de començar a anar amb compte. Llavors aquest és el segon objectiu. Què passa? Que el primer és extremadament urgent, només tenim 30 anys i ens ho diuen els estudiosos de clima i de més, i d'ecosistemes, i el segon és molt important. Aquí puc lligar amb el que has dit, que tot és important, per descomptat, tot és important, però si haguéssim de destacar què passa amb el primer dels objectius, diríem que el més punyent és que ho hem de fer en 30 anys. No tenim tota la vida per fer això. Bé, els dos són objectius ecològics. Això és el que vull diferenciar. Què passa? Doncs que tot això s'ha d'acompanyar d'un punt molt important, que és aquesta diapositiva. Aquí surten els dos números que justifiquen pràcticament el tema. Si tinguéssim aquesta capacitat de fer el tot renovable a tot el món en 30 anys, doncs molt probablement hauríem resolt els dos problemes. Però aquesta capacitat podem avaluar-la, però quan mirem els dos números aquests, avui l'energia que consumim dels fòssils és el 80%, i a més hi ha països, ciutadans i empreses que són negacionistes. Bé, aquestes dues coses per si soles. Si en comptes de 80 fos 20 i tothom estigués d'acord, probablement estaríem fent números. Aviam com ho cobrim, com aturem tot això. Però a la vista d'això el que hem de fer és, com se sol dir, anar a totes. Cap possibilitat de descarbonitzar ha de ser menyspreada d'entrada. Cap, perquè difícilment anem a complir això a temps. D'acord? Llavors, totes aquelles fonts d'energia que permetin descarbonitzar han de ser utilitzades bàsicament, són les renovables i les nuclears. Anem al segon objectiu. El primer ha quedat clar, tenim molt poc temps i per això n'hi he dit urgent. El segon també és complexa, perquè partim de tota aquesta xarxa elèctrica que tenim absolutament centralitzada o bastant centralitzada en produccions com aquestes i línies de distribució i consums. Hem de passar de tot això a una cosa bastant descentralitzada. Ja veurem més detalls d'això i els veurem més endavant. A més, resulta que l'energia s'emmagatzema amb molta dificultat. És un bé, i els economistes també el tracteu com a bé, és un bé. Però, en compte, que són molts els béns que s'emmagatzemen fàcilment. L'energia no s'emmagatzema i sembla que gairebé s'ha de produir en el mateix moment que la vols consumir. Això té una particularitat. I aquí és un d'aquells punts, un d'aquells moments en què jo demano, en aquest cas, dic economistes perquè us tinc aquí al davant, us demano aquest esforç d'entendre aquesta particularitat que es presenta de maneres molt diverses. Hi ha moments en què aquesta necessitat de produir en el moment en què consumim
És problemàtica, d'acord? Un dels problemes els tenim cada dia. Això és una corba de consums, potència que necessitem a Espanya a les 4 del matí, doncs de l'ordre de 20 gigawatts. I en canvi a les 10 del matí necessitem 30, els que siguin, ha marxat de març això, 33, 34. I això passa cada dia. Què vol dir que cada dia entre les 4 del matí i les 10 del matí doncs tenim una coordinació, que se'n diu la gestió del moviment d'energia en la xarxa elèctrica, que vol tot un ofici, no el fa un enginyer industrial qualsevol, ha de ser un especialista en moviment d'energia. Jo mateix, que sóc enginyer industrial, no podria amb això, però me'ls escolto i tinc almenys aquestes bases d'entendre què és el que s'està fent aquí, perquè no solament s'estan posant en marxa una sèrie de centrals, sinó que hi ha una altra sèrie de regulacions funcionals que tenen lloc de manera de donar aquestes garanties de subministrament. Bé, és complexa. Veurem, donarem algun detall més, estem encara en els grans trets de la proposta, veurem que això, aquesta creació d'infraestructura energètica renovable s'ha de fer per mútua adaptació de la societat amb la manera que sabem produir energia renovable. Ha de quedar clar que l'objectiu de la meva proposta és que demà, l'endemà, en el futur estable, tota la producció energètica sigui renovable. Això a vegades ho dic tres vegades, perquè llavors em dius no ho has dit. Sovint em diuen no ho has dit, perquè clar, en algun moment trobaré un rol per les centrals nuclears, però ja veureu que és un rol de transició. Anirem passant. Més coses. La proposta, doncs ja veieu que és, com es posiciona la proposta respecte a una cosa que sembla l'opció vigent, que bàsicament és el que emana dels pactes de París 2015. Doncs la idea és que París 2015 té coses positives i s'han de ressaltar, aprofitar. Però una de les coses que no fa gens bé és distingir aquests dos objectius, ens confon. Després podem caure en altres coses que ens confonen en aquest moment. Però en qualsevol cas, confio que fins ara hagi quedat clar que primer hem de descarbonitzar i després hem de culminar aquest tot renovable. Per què n'hi dic culminar? Doncs perquè aquestes dues fases comencen juntes i solapades. Des del primer moment comencem a descarbonitzar, per descomptat, només tenim 30 anys, però des del primer moment també comencem a crear infraestructura, ho estem fent. El problema és que hi haurà un moment, després de l'any 50, en què l'haurem de culminar, a més, per això ve la paraula aquesta. I aquí us he posat aquestes gràfiques que sempre trenquen una mica els textos i van molt bé, no? El passat, teníem un passat renovable basat en el convertidor energètic que és la persona humana i el convertidor energètic que és l'herbívor, que a l'hora de la veritat, fixeu-vos que no deixa de ser aquest herbívor està menjant uns vegetals que han estat creats emmagatzemant, captant energia del sol i transformant-la en teixits vegetals. També molt d'hora es va fer servir l'aigua. D'aquest passat tot renovable hem d'anar a un futur tot renovable que el veiem com a centrals hidroelèctriques, com a panells solars i com a generadors, aerogeneradors. El veiem així. Tenim un present divers com aquest. Tenim centrals que cremen fòssil, tenim centrals nuclears i tenim també, a petita escala, el que volem pel futur. Què fem? Doncs aquí hi ha tres consideracions a fer que tornaran a sortir. I aquestes tres consideracions són aquestes, que són extremadament importants. L'una ja l'hem quasi dita, que és la que fa referència a la producció descarbonitzada. Qui dona energia descarbonitzada? Doncs totes les renovables i les nuclears.
qui és renovable, doncs això no cal ni comentar-ho, eh? Ja ho hem dit. Tot el que no és, no és. O sigui, és carbonitzada, produeix CO2, el fòssil, i què més? Tenim un concepte nou que no surt gaire i que és important i que en algun moment de la història energètica del país ha tingut la seva importància, que és les quines centrals són de producció regulable i quines no. Potser hi haurà poc temps per dir alguna cosa, però hi ha moments que és crucial. Hi ha moments que és crucial. La que direm aquí probablement és lligada a la intermitència dels aerogeneradors i de les plaques solars. Tornarem sobre aquest tema, però recordem, la classificació d'aquest present divers no es pot limitar a classificar les coses en renovables i no renovables. Hi ha dues classificacions més que tenen una transcendència important. Continuem. Primer, descarbonitzar, què vol dir? Doncs aturar aquestes centrals. I després, què vol dir? Aturar més tard les nuclears quan es vegi, com diem, el final del túnel. I veureu que amb això ja us estic dient una de les meves conclusions. No és que jo hagi de corregir, que hi ha qui les vol aturar l'any 35, els alemanys les volen aturar aquest any. Jo no et dic quan, jo no t'estic dient quan. Veureu una mica, ho podria anticipar ara, jo estic demanant que s'allargui la vida de les centrals nuclears espanyoles 30 anys, en previsió de començar-les a aturar, començar a planificar la seva aturada en funció dels assoliments que tinguem, en funció del que avancem, i que aquesta programació de com les aturem es faci quan tinguem aquesta informació, que no la tenim encara. Recordem que tenim una substitució del 80% i recordem que tenim negacionisme. Més coses. Ara anirem a aquests altres els temes de la proposta. Reconducció de l'utilització fòssil, creació d'aquesta... Donarem més detalls sobre aquesta creació d'infraestructura energètica renovable i eficient. Parlarem de la sobrietat molt poquet, per això, perquè anem mirant el rellotge. Si no mires el rellotge, potser faria somriure una mica més, que m'agrada veure la gent somriure. I pel suport, el suport al progrés energètic del sud global. Si se m'escapa l'expressió tercer món, jo mai he volgut ofendre ningú dient tercer món. Diuen que només ofèn aquell qui vol ofendre. He fet l'esforç d'assumir el terme sud global i quasi ho he aconseguit. Però de tant en tant encara surt alguna cosa d'aquestes. Bé, anem a intentar donar alguns detalls d'això. Anem a aquesta reconducció fòssil. Vinguen. Bueno, és complexa, és complexa i ens estan demanant l'aturada pràcticament de totes les combustions fòssils. A París no es va pactar que pactaríem amb els productors. Simplement es va dir és un pacte de consumidors, deixarem de consumir. Veurem que hi ha dificultats en deixar de consumir si no pactes amb el que produeix. També hi afegeixo una cosa, que és començar a parlar d'aquesta robustesa de la que us he parlat. Els discursos estan molt bé, però quan aquest discurs es fa des d'una posició robusta, funciona més. Ara diem una mica els grans problemes, els grans números. No, el que tenim a davant no és una tasca gens fàcil. Alemanya, que potser gasta molt en publicitat que és un partit verd, perdó, que és un partit verd, que és un país verd, potser dedica molts recursos a aquesta publicitat, perquè realment està construint camps solars, està fent moltes coses, però a més ho està dient, ho està venent. A tothom li sembla. Quan dic que Alemanya està produint gairebé el 50% de la seva electricitat amb carbó, tothom diu, vols dir? Tothom diu, vols dir? Ja ho has mirat bé? M'ho confirmes? Ho confirmo. Ho confirmo.
Per què és, em demanen aquesta? Perquè potser doncs, hi ha una qüestió d'imatge que l'estan tractant correctament, entre cometes. La mobilitat. Aquesta dada és espanyola. 25 milions de vehicles privats estan fent 12.000 quilòmetres l'any, de mitjana. Bé, sí, es pot reglamentar que els vehicles vells s'han de... No és tan jubilar un vehicle vell, és fer menys quilòmetres. Bàsicament, fer menys quilòmetres. Sabeu quina quantitat d'energia necessita aquesta substitució total? Sabeu quantes centrals necessitaria jo per produir aquesta energia, la que necessitem per tenir aquests cotxes fent aquests 12.000 quilòmetres? Bé, necessitaria 9 centrals de 1.000 megawatts elèctrics. De fet, 9.4. 9 centrals de 1.000 megawatts elèctrics. Veieu el que és? Això és important. Això ha d'entrar en els balanços d'energia i de previsions. No podem. No podem dir, és que tenim un altre model de mobilitat. Altres vegades et trobes amb aquesta resposta. Jo tinc un altre model de mobilitat. Molt bé, implementar-lo el primer dia d'aquesta nova mobilitat, que estic d'acord que s'hi ha d'anar, què fas? El primer dia necessites aquesta energia. És fàcil d'obtenir. S'han de dir les coses bones i les dolentes. Aquesta no té cap condicionant temporal. La pots produir de nit, la pots produir utilitzant renovables, la pots produir de forma intermitent. Les coses fàcils també són fàcils, també s'han de dir. Seguim. Els usos tèrmics industrials. A vegades no se'n parla, però fixeu-vos que en un país industrialitzat, com ara el nostre, els usos tèrmics industrials són equivalents en quantia als usos elèctrics industrials. Si en algun moment volem transformar en elèctric allò que és tèrmic, fixem-nos que estem doblant el consum industrial. Només això. Jo ara us estic dient la magnitud del tema. Després direm algun número d'aquests i la cosa veureu que té solució, però s'hi ha d'anar amb robustesa. Estic també caracteritzant una mica el problema de la robustesa. Una altra, l'electricitat a la llar representa menys del 20% del problema. Moltes vegades diu, no, és que jo ja he vist, imposaré plaques. Molt bé, endavant. Però en compte, això resol, si tots féssim això, resoldríem només el 20% del problema. La mobilitat i la indústria, déu-n'hi-do. Bé, això és per donar la magnitud del problema, però hi ha un altre punt. Anem a parlar dels productors. Esclar, si París pacta amb els consumidors i els diu no, no consumiu, deixeu això a zero, què fan els productors? Anem a veure primer com són. Doncs n'hi ha de molts tipus. Hi ha potències mundials com Rússia i Estats Units. Estan i donen la sensació, tenen les seves hegemonies, rarament voldran renunciar a les seves hegemonies. Són hegemonies basades en les seves reserves fòssils, bàsicament. Llavors, a vegades, quin sentit té, al marge de quin president tingui als Estats Units, quin sentit té que signi o no signi un acord com el de París? En el fons, quina credibilitat té una signatura d'Estats Units o de Rússia? Potser val la pena anar una mica més lluny, dir, aviam, com faries compatible la teva hegemonia amb aquesta reducció fòssil? Hi ha més coses. En el llibre dic més coses sobre idees de que a vegades hi ha un petroli que no cal fer-lo servir, però doncs pots demostrar que el tens, donant idees geopolítiques, però jo no sóc ningú per donar idees geopolítiques. Alguna la dic, però és obvi que el que vull és que aquests científics que coneixen bé l'àrea geopolítica entrin en el debat energètic arremangant-se, l'expressió arremangant-se m'ha sortit ara, no l'escric, però crec que s'entén bé.
Hi ha altres països com Alemanya, desenvolupats. Bueno, ja hem dit el que està fent Alemanya i és equivalent al que pot estar fent Noruega o els Països Baixos. Tampoc és exemplar. Però després ens anem a països que tenen precarietats notables, com Mèxic, Venezuela, Algèria. Com reaccionaran aquests quan els consumidors diguin és que no vull consumir? Pensem-ho. Vol dir, probablement, si no hi ha pacte, i si no hi ha pacte, i probablement els pactes sempre hi ha compensacions, si no hi ha pacte no ens bellugarem. I després hi ha també aquests altres que són essencialment productors, els del Golf Pèrsic, d'aquests no signen, que és natural que no signin els acords, però bueno, tenen una modernitat dubtosa, i un gran poder financer. Aquest també és un fet negatiu, perquè tenen un gran poder financer gràcies a que venen, no gràcies a que ells consumeixen, que també ho fan, gràcies a que venen. M'atabalaran a massa gent, aquesta gent. Molt bé. Seguim. Bé, suposo que va sortint aquesta fortalesa. Això ha estat dit. Anem al següent. Aviam, aquí potser ve el punt. Sembla doncs, que en el futur immediat, o potser ja ho tenim, hi haurà uns països realment pro-descarbonització i d'altres que seran fòssil dependents. I normalment els fòssils dependents intentaran vendre el seu producte. Bé, si el grup pro-descarbonització pot oferir en el país, sen dubte, sigui del sud global o sigui d'on sigui, energia descarbonitzada, atractiva, amb preu i prestacions, la diplomàcia tindrà més força. És obvi que això és un pensament en brut. Per això estic cridant els científics de la geopolítica a donar-me un cop de mà. Això és un pensament en brut. Però aquí ja tenim potser un indicador correcte. Hem de saber ofertar, oferir una energia. Això s'hi ha d'anar amb tot. Hem de saber oferir energies renovables i energies nuclears. Hem de mantenir la nostra capacitat d'enginyeria en aquests àmbits. Més coses. Bueno, crec que més o menys això ja ho he anat dient tot. Hem d'estar al cas de l'evolució d'aquests negacionistes. Tampoc hem de dir que els hi donem tota la culpa, per fer servir un llenguatge d'aquest que és el que es fa servir. Hi ha feina. No m'agradaria que aquí us quedéssiu amb la idea que estic assenyalant els negacionistes com el dimoni. Bé, Déu-n'hi-do, el que els assenyalo. Déu-n'hi-do els que assenyalo, però escolta, que també hi ha molta feina a casa. Vinga, doncs donem el tema de fòssils per almenys esbossat. El llibre diu més. Anem a aquesta creació i anem a fer uns quants comentaris. En els debats d'energia anem molt nerviosos, normalment. I jo vull recordar una cosa que jo crec que passa a totes les professions, però a l'enginyeria passa molt. Quan parlem de dificultats d'una implementació o d'una realització, és perquè realment volem portar-la a terme. Això a mi a vegades em traeix una mica, perquè parles de dificultats de les energies renovables i es pensa, tu estàs en contra. Jo no estic en contra, no solament no estic en contra, el meu objectiu és que el demà sigui 100% renovable. El meu objectiu, ara faré allò de tornar-ho a dir dues vegades, no? El que passa és que sí, a totes les oficines tècniques torno una mica a la idea aquesta del món de l'enginyeria, que bé, va tenir un company que és un bon advocat del diable. Alguna vegada li dius, hòstia, tu ets amic meu, però que bé va, que et posa pegues al que estàs fent, entens? Perquè quan et posen pegues, de veritat et basqueges per resoldre-les. Bé, doncs aquest és l'esperit d'aquests comentaris. Comentarem el tema del gran potencial que té l'energia solar, però la seva baixa densitat energètica. Parlarem una mica de la intermitència de la captació renovable i després d'aquestes dues coincidències en el temps. Anem cap allà. Bé, mireu això que diu en verd.
La potència que ens arriba del Sol és sobradament més gran que la que avui consumim. La potència que ve. Que ve. Com diuen els futbolistes, depenem de nosaltres. Depenem de nosaltres. No hem d'esperar que un altre perdi o que això, no. Depenem de nosaltres. Hem d'administrar correctament aquesta captació per tal que ens en sortim. I aquí us he posat un calculet molt simple que n'hi poden haver molts com aquests. Us parlo d'uns megawatts any que venen d'un tot elèctric per càpita. N'hi poden haver molts de tot elèctric per càpita. També podríem partir de consum elèctric d'una llar. Podríem parlar de... Però jo us he parlat d'un tot, us parlo d'un tot elèctric que són d'aquests 14,8 megawatts hora any. I després un número que també es pot afinar, però que és de l'ordre de 5 metres quadrats per captar un megawatt hora a l'any, al cap de l'any. Bé, a on vaig amb això? Aquesta captació, fixeu-vos que és captar l'energia, no és produir el mateix servei, i això és extremadament important. Per produir el mateix servei necessito un suport, o bé d'emmagatzematge, o bé d'una xarxa parcialment descentralitzada que m'ajudi en un moment donat, em permeti vendre excedents, em permeti fer una sèrie de coses. Bé, doncs em surt 80 metres quadrats per càpita, és un número, i combinat amb aquest, també només per veure que veieu l'ordre de magnitud, he agafat unes dades de densitats de població i us poso aquí que si l'Hospitalet, que si el Barcelonès, Catalunya i Espanya. Només per dir-vos doncs, que cada habitant d'Hospitalet de Llobregat disposa només de 47 metres quadrats per viure. I això vol dir tot, fer-ho tot. És obvi doncs, que bueno, Hospitalet no té per què ser autosuficient amb energia, per descomptat. Pot pactar amb els veïns i pot produir coses fora de casa seva, per descomptat. Però anem a veure, no solament haurem de posar plaques solars a totes les teulades del món, sinó més a un important nombre de camps solars. Això és difícil. Bé, és complicat. No és insalvable. Quan veus els números de Catalunya o d'Espanya, dius, es pot fer, però vol un esforç, i gran. I amb això què estic dient? Que... Aviam, no li traguem importància, però sobretot intentem fer-ho bé, donem-li importància, que si ho fem de manera urgent en comptes d'aquilatant correctament, la importància ho farem malament. O sigui, aquella idea de desglossar amb dos objectius va per tots dos. El primer no el complirem si no utilitzem les nuclears correctament. Però és que el segon, si intentem resoldre mal, massa de pressa, potser el resoldrem malament. Afortunadament, si està treballant, hi ha doncs, qui treballa en l'àmbit de les comunitats energètiques i també es parla d'aquest manteniment d'una certa producció centralitzada. Continuem. De fet, aquestes són les dues coses que dic en aquesta següent diapositiva que, de fet, ha estat ja comentada. Fem un comentari sobre aquesta intermitència de la captació renovable. Potser sí, tornem aquí. Veurem que mantenir una certa producció centralitzada ens ajuda i progressar en l'àmbit de l'emmagatzematge també ens ajuda. Aquí tinc aquelles mateixes corbes que he ensenyat al principi, per dos dies molt concrets, per dos dies molt concrets, i aquí es veu clarament com això que és la potència total, la demanda i la producció, doncs aquesta gran pujada que passa de 4 de matí a 10 del matí es cobreix amb coses diverses, però es cobreix sobretot amb fonts d'energia regulable. En aquest cas, Espanya es fa sobretot amb els cicles combinats de gas. Es fa sobretot amb els cicles combinats de gas que poden duplicar o triplicar la seva potència en unes poques hores. D'acord? Bé, com es fa això en altres llocs? Això es pot fer amb totes aquelles fonts d'energia que siguin
regulables. Tècnicament tot vol una mica més de detall. No és solament ser regulable, n'hi ha algunes que són plenament regulables i unes que són regulables, i algunes tenen un temps de resposta i d'altres tenen un altre temps de resposta més llarg. Però, en fi, és correcte dir que el gas, les hidroelèctriques i les nuclears poden regular. Així el gas ho està fent a Espanya, les nuclears ho estan fent a França, que consisteix en tenir totes, en tenen tantes, que tenint unes quantes a una potència més baixa durant la nit, a les de 4 a 10 de la matinada poden pujar a la potència nominal i cobrir el pic de potència. Aquesta és la manera francesa de fer-ho. Però bueno, si aneu al Quebec, doncs, bueno, és un paradís, per dir-ho d'alguna manera. Energèticament, doncs, tot això ho poden fer amb hidroelèctrica. Hi ha països que tenen molta aigua, i no és el nostre cas. Cap font renovable pot fer això, i això s'ha de tenir previst. Això s'ha de tenir previst. Això no descalifica les renovables, però les renovables s'han d'acompanyar. S'han d'acompanyar de dues grans coses, del progrés de la capacitat d'emmagatzemament i també del manteniment d'una certa estructura centralitzada. Aquesta certa estructura centralitzada en el demà seria hidroelèctrica, sobretot, perquè és l'única que té tot per agradar. Però ja sabeu que construir més hidroelèctriques vol dir inundar més valls, i potser a Catalunya ja n'hem inundat prous, i ens costaria trobar una vall més per inundar. Però bé, hi ha països com el Quebec, que ho tenen així de fàcil i poden, des d'ara, estan treballant d'aquesta manera. No sé si ho he dit tot ja d'això. Coincidència amb l'aturada fòssil. Si avui això, aquesta regulació a Espanya s'està fent amb els cicles combinats de gas, i hi ha un dia que aquests cicles combinats de gas, pel fet de ser fòssil, han de començar a aturar, doncs llavors potser, depèn de la nostra descentralització, però potser necessitarem fer servir les nuclears a la francesa, que és perfectament viable. Que si voleu, això a Espanya es coneix poc, perquè no hi ha hagut necessitat de fer-ho. Espanya s'està gestionant la xarxa correctament. Les nuclears es treballen a base, a base load, com deies abans. Estan treballant i és correcte. I un altre et podria dir, com que tenen tants costos, perquè aquest és un comentari, com que tenen tants costos fixos, han de treballar sempre. I aquest és un comentari que a vegades te l'has d'escoltar, perquè és veritat. El que et diu això, que normalment és una persona del vostre ram, té tota la raó. El que passa és que, en compte, hi ha coses que són essencials. Necessitem, degut a això, necessitem les nuclears no solament en aquest temps, sinó estar a punt, està a punt, perquè si la baixada de potència, l'aturada del fòssil ens fa aturar aquestes que ara ens ajuden a fer la regulació, poder fer la regulació d'una altra manera. Més coses. Aquesta a vegades es considera poc. Estem en una revolució tecnològica. No sé si vaig bé de temps, tinc una mica la idea aquesta d'anar, d'accelerar una mica, però em sap greu perquè... Bé, estem en una revolució tecnològica, la digitalització, la robotització i la comunicació estan canviant moltes coses. A més, què hem de fer? Hem de canviar de vida per adaptar-nos a la forma en què sabem produir energia renovable. Tinguem-ho present. Tinguem-ho present. Què pot estar passant? Que totes aquestes passos a la modernitat generaran un debat de per si bastant conflictiu, que pot arribar a ser conflictiu. Pot arribar a canviar la relació laboral i els conflictes de protegir l'ocupació poden posar-se en contra de la creació d'infraestructura. Aquesta és una cosa que la cito. La cito amb desig de que multidisciplinàriament
aportem alguna cosa. Més coses. Bé, aquesta és quasi conclusió del punt. Necessitem un mutu procés d'adaptació de la societat amb la seva nova manera de produir energia. Això no és una cosa que l'estigui dient jo. Jo crec que aquest és un sentiment bastant generalitzat i des d'àrees de pensaments bastant diversos es convé que sí, que de veritat estem en portes, com se sol dir, d'un nou paradigma energètic. A mi, normalment la paraula paradigma, per el meu origen filosòfic, no m'agrada que la banalitzin, però si s'entén el que és el nou paradigma, doncs ho direm així també. Més coses. Acords de sobrietat. Direm molt poc, hi ha una sola diapositiva. També en el mateix diari vaig publicar aquest tema, curiosament l'any 11. És una mica... Llavors encara estava molt actiu i no vaig donar-li més voltes, però sí hi va quedar aquest tema. El tema de que a vegades, sobretot quan un llegeix els objectius del desenvolupament sostenible, dius que bé si ho fem, que bé si ho fem de veritat. Moltes vegades també les manifestacions de governs que acaben dient no, és que nosaltres treballem perquè els nostres ciutadans tinguin un consum responsable. I aquest consum responsable, aquesta expressió, la veus una i una altra vegada i rarament es concreta en què consisteix un consum responsable. Sí, tots intuem el que és, però de quina manera aquest consum responsable és un clar pas endavant a frenar el consumisme, perquè a l'hora de la veritat la paraula sostenibilitat és molt pròxima a sobrietat i admeto perfectament que es parli més de sostenibilitat que de sobrietat, però per mi quan dic sobrietat és perquè també hi afegeixo aquest punt, el punt de lluita contra el consumisme. Podem trobar-nos amb la paradoxa de resoldre el nostre problema energètic però que seguim empentant a la població el consum perquè arregla altres coses, i és veritat que les arregla, i ens trobem doncs, que els consums energètics tornen a anar amunt. Anem a dir alguna cosa sobre el sud global. El sud global, quasi el que m'agrada dir és... Sí, el sud global... Comentarem només l'índex de desenvolupament humà. És un índex que val la pena que ens hi entretinguem. Què vull dir amb això? Fixeu-vos que aquí he posat energia, tones equivalents petroli per càpita i aquí aquest índex. És un índex que ens dona una idea del benestar, de la... possibilitats d'una vida digna, d'una educació vàlida, d'una alimentació. I veiem una mica com estem situats. Podem dir que Espanya no està mal situada, que el punt on estem a uns consums per càpita més o menys correctes. Però, esclar, hi ha un comentari elemental que es pot fer sobre aquests, que quasi no el faig perquè l'esteu autodescobrint. Però si ens mirem aquests, aquí sí que és veritat que hi ha molts països que necessiten energia per progressar humanament. Necessiten energia per progressar humanament. Per tant, a on anem amb això? El sud global necessita energia en una conjuntura en què el planeta ens demana estalvi. Tinguem-ho present. Ja hem dit alguna cosa d'això quan hem parlat del fòssil i de les ganes de vendre fòssil? Sí. Si algú en el sud global rep una oferta de compra en fòssil i et resol tal precarietat, és una mica difícil dir què farà aquest país. Més coses. Sí, jo tot això ho veig, ho dic en el llibre, amb una tutela energètica, com ara una manera d'ajudar aquest sud global. Més coses. Aspectes geopolítics han sortit tots. Només deixeu-me ressaltar un. L'escassedat de materials com ara el gal·li, el germani, l'indi, el tel·luri, tots aquests, que els necessitem per fabricar plaques solars, bàsicament.
i altres coses. Bé, aquests són materials escassos. A vegades fem volar coloms, dient el solar ens resoldrà tot. Sí, és bastant veritat, és bastant veritat. Però en compte, hem d'anar en compte que l'ús massiu de plaques solars no pertorbi el subministrament de gal i germani i de més. Entre altres coses, tot això, curiosament, es produeix al Congo, es produeix en mineria. És molt difícil parlar de mineria al Congo, o a altres països. No vull ara... Estic una mica... Confio que tolereu aquest llenguatge. Potser s'haurà de pactar, potser s'haurà de pactar amb els productors d'aquests productes, potser s'haurà de preveure alguna cosa. Com a dada, sapigueu que al Congo concretament aquests materials s'estan extraient i que quasi tots els negocis extractius del Congo són xinesos. Pam! No vaig a fer comentaris. Quasi tots aquests són xinesos. Bé, crec que això ha quedat ja apuntat. Altres aspectes geopolítics. Jo crec que ja he dit el de les hegemonies, ja l'he dit. El famós My Country First, que es concreta amb l'America First i que a vegades és un altre país. És complicat. Com us ho diria? A vegades diem, si cadascú resol el seu, haurem resolt tots. És mentida, això. És absolutament mentida. Si nosaltres funcionem correctament, el fòssil circularà per la resta del món i només et preocuparàs del Maresme, que és allà on visc jo, i hauràs resolt el problema al Maresme. Però te'n aniràs una mica més lluny i no hi haurà. És un problema mundial, ho hem de recordar. Coses, sí, a vegades abans parlàvem, potser la Xina és bastant fiable, no? Perquè estan complint el que prometen i estan prometent una cosa que és difícil de... Però tenen un règim que els hi permet fer moltes coses. Però ara, podeu imaginar què farà la Índia? Què farà la Índia que aviat superarà la Xina, sembla que està superant la Xina en població, no ha fet cap canvi espectacular i tampoc té cap pla que jo sàpiga. Sí, ha construït la central nuclear més gran del món. No crec que això serveixi per res. Justament la moda de centrals nuclears és de fer-les petitetes del futur. Què més? El rol de les nuclears. Suposo que sí que em deixareu una mica de calma per fer aquest punt i l'altre ha anat sortint. Bé, les nuclears són útils per aquestes dues grans coses. Descarbonitzar a temps. Si no utilitzem nuclears, no descarbonitzarem a temps. I després, en el procés aquest de descentralització de la xarxa, han de, probablement, donar suport a la regulació. Aquestes són les dues grans utilitats. Posem Espanya. Ja he parlat una mica com ho veig jo. Jo a Espanya això ho he calculat alguna vegada, i alguna vegada em surt que alguna central petiteta s'hauria de construir. Però normalment, fent el que he dit abans, perllongant la vida 30 anys, vull recordar que Estats Units, que és un país així, que té presidents de tant en tant és demòcrata i de tant en tant és republicà, i permeteu la ironia de l'afirmació, Estats Units ja han allargat la vida de les centrals nuclears sense soroll. L'han allargat quasi tots 60 anys i algun 80 anys. Això s'ha fet de matinada, s'ha fet sense que ho anunciés cap president. Però ja està fet. Als Estats Units la indústria és una cosa i el president... Bé, doncs a vegades les veu passar, és així. La indústria ha pres aquesta determinació. Esclar, això també ho vam publicar. Jo penso que el fet que he citat molt al principi del meu convenciment, jo penso que hi ha evidències científiques d'aquesta seguretat raonable. Reconec que hi ha un risc,
però la gestió d'aquest risc em sembla correcta i penso que s'ha de fer alguna cosa. Estem en un entorn en el qual els que ens dediquem a la seguretat nuclear assegurem això i, en canvi, al carrer i a la classe política es diu tot el contrari. Jo crec que tenim un conflicte, però és un conflicte de coneixement i de diàleg. És un conflicte de coneixement i de diàleg. En principi, és obvi que si després de dialogar seguim dient coses diferents, haurem de fer alguna cosa. Però avui jo penso que no és tolerable que es negui el ciutadà aquesta informació. I aquest article anava per aquí. El vaig escriure dient que arran del... vaig triar 9 anys de Fukushima perquè vaig suposar que quan en fessin 10, doncs tothom es barallaria per publicar alguna cosa i jo vaig publicar-ho un any abans. Va ser una treta. I llavors, què vaig dir en aquest moment? Vaig recordar que després de Fukushima totes les centrals del món havien donat un pas de millora, havien implementat unes millores tals que els escenaris màxims aplicats a la seva central no produirien cap mal. Bàsicament, tot això va pels sistemes flexibles de refrigeració en l'aturada i potser pels ventejos filtrats dels edificis del reactor. Va per aquests dos grans aspectes, han millorat tots i no he vist mai un diari que cap a l'any 13 digués això. Això hauria de produir assossec. Qui ha contribuït a produir aquest assossec? Que és lògic, és un assossec lògic, perquè això són millores que s'han implementat en les centrals espanyoles. Això ho hem fet de motu propi els que ens dediquem a l'anàlisi d'accidents, perquè ens sembla ètic fer-ho, i ho he fet, ho he explicat aquí, allà i en alguns llocs, i sí que em sento una mica sol. És obvi que hi ha alguna institució que m'ajuda, però sí que em sento una mica sol a l'hora d'explicar aquest, d'intentar col·laborar en produir aquest assossec del ciutadà que el necessita. No sé si amb aquestes condicions, quasi ho he dit tot, hem de posar les nuclears al servei, al servei del demà 100% renovable. Això vol uns canvis i una manera de fer. I suposo que el tema de la robustesa ha quedat prou clar. No vull afegir res més, potser si hi ha algun temps per alguna pregunta serà més... Moltes gràcies a tots. Molt bé, moltíssimes gràcies per l'excel·lent i interessantíssima exposició. Obrim un torn de preguntes, primer a la sala, presencialment, i després aniré llegint les preguntes que puguin sortir des dels participants que ens estan seguint telemàticament. Llavors, els que ens segueixen telemàticament tenen aquesta icona que diu preguntes i respostes i agrairia que posessin la seva pregunta amb aquest apartat i jo faré la lectura. Començaríem, per tant, amb els assistents. Si hi ha alguna pregunta al respecte de la intervenció, em sembla que veig una mà i una segona. Començaríem per aquesta, tercera, quarta, bueno, s'animen. Gràcies per la intervenció. Del tema de nuclears, el tema d'aprovisionament és un coll d'ampolla? Té problemes geopolítics o és una cosa... Estàs parlant del combustible nuclear? Sí, estic parlant només de nuclears. Només de nuclears. De l'aprovisionament, també m'agradaria que parlés una mica més dels residus. I després del tema de la seguretat, no sé, jo crec que hi ha moltes centrals nuclears i s'han produït molt pocs accidents. És una visió d'una persona del carrer, simplement. Però el tema de l'aprovisionament sí que m'agradaria que expliquis sí, més. Sí, en principi una de les primeres coses que s'ha de dir d'aquest punt de vista és que el cost de l'energia en el cas d'una central nuclear és sobretot la construcció de la central, és la infraestructura que has creat. Això potser se'n va al 60 o al 70%. Tinc aquí davant una persona que dominava aquests números fa un temps i si dic algun disbarat et passaré la pilota. El combustible i el manteniment se'n va al 30%, potser només el 30%.
I llavors aquest subministrament, actualment el preu del el cost de l'urani, jo diria que segueix estable o baixant. Qui l'està subministrant? Hi ha tota aquesta àrea que se'n podria dir britànica, perquè està centrada al Canadà i a Austràlia i a alguns altres llocs, que està oferint uns preus estables que no ens... que en cap moment ens fan pensar en una limitació. Recordem això, que aquest combustible és potser el 15% del cost de l'energia, cosa que contrasta amb les fòssils, que és al revés, és el 80%. El 80% del que gastes d'un quilowatt-hora produït amb una tèrmica, doncs és combustible. Aquí aquest no sembla ser un problema actualment. Té tota una altra part, però que és la fabricació. A Espanya hi ha una fàbrica d'elements combustibles, perquè tu compres aquest urani i després l'has de posar en la forma en què el vol el reactor. Llavors això s'està fent a Salamanca i aquesta fàbrica de Salamanca, que s'hauria de mantenir, està subministrant a totes les centrals espanyoles, més algunes estrangeres. Sí que a vegades es parla de que el Kazakhstan també produeix urani, però no és un... Suposo que té altres clients. No, em sembla que no és el cas, no fa tema. No sé què més hi havia sobre el... Sí, el tema de l'emmagatzematge dels residus. Sí, aquest és un tema que el contesto molt breument. En el llibre està bastant detallat. Jo acostumo... Aviam, és que et faré una pregunta més que una resposta. Per què el que els Estats Units n'hi diuen residu d'alta activitat, els francesos n'hi diuen combustible usat? Uau! I per què quasi tot el món està a rotllo d'Estats Units? Espanya té una legislació com la d'Estats Units. Bueno, doncs simplement perquè els francesos estan pensant en reciclar-ho tot això. Jo, els científics, hem estat sempre a favor de la visió francesa, al marge del meu pas per França, que també ho accentua una mica, no? Però, en principi, aquest és el primer punt. Una altra cosa és després entrar en dir, bueno, ara que sabem que som a Espanya o som a Estats Units o som a una província d'Estats Units, digue-n'hi com vulguis, ara digue'm què es fa. També té un rigor d'enginyeria. També té un rigor d'enginyeria. Ara, jo no sóc d'aquests de dir, mira, això que encara li podries treure, no sé, potser el 90% del que hi ha aquí encara és susceptible de generar energia. Doncs els Estats Units ho fiquen en una caverna i se n'obliden i diuen que és un residu. Aquest és el fet que a mi em subleva. Tot això té una explicació, que la podem explicar, però, pues clar, vol uns minuts. L'explicació és el tema de l'antiproliferació. Els francesos tenen unes poques fàbriques de reprocessat i ells reciclen total o parcialment el combustible usat. Llavors això, els Estats Units no vol que es faci sota cap concepte enlloc. No vol. Per què? Doncs perquè costaria molt vigilar aquestes fàbriques de reprocessat. Bàsicament per aquí. Ara, aquest discurs, això, aquest reglament d'Estats Units és de l'any 1977. I us en podria parlar més en detall. Jo crec que ja he dit una mica el que vull. El que a mi em sembla que contesta la teva pregunta. Puc fer una altra i ja està, ja ho deixo. Allò que es deia del cementiri nuclear, que hi havia tantes poblacions que feien apostes perquè s'instal·lés el seu territori, això ja no s'ha tornat a parlar mai més. Ui, això no crec que jo sigui la persona per contestar-ho, ho sento, no tinc novetat d'això, no tinc novetats. Sí, sé que està aturat i... Sí, que està... Sí, he vist per les persones que s'hi havien dedicat, no ho sé, si vols després, potser no aquí a la sala, si algú de les dues o tres persones que veig del RAM
pot dir alguna cosa, doncs jo no m'atreveixo a dir res d'això. Moltes gràcies per la claretat. Crec que m'has convençut de que les nuclears són absolutament imprescindibles per dos motius. Pel que has dit, l'augment de consum que farà falta amb els cotxes, si traiem la gasolina i hem de posar elèctrics, la demanda creixerà una barbaritat pels números que has ensenyat, i l'altre per la resistència a poder ampliar les renovables. És a dir, ningú vol molins i ningú vol panels solars als seus terrenys, amb la qual cosa no té solució. Afirmat això, voldria saber que no has comentat en cap moment el que als anys 60 ja es deia que les nuclears eren transitoris fins que arribés la fusió. El 2000, la fusió el 2030. El 2020, la fusió el 2000 no sé quants. Sí. Hi ha alguna esperança que realment la fusió sigui l'alternativa? Aviam, sí, aquí també diré doncs, que s'hi treballa. S'hi treballa i aquí a Barcelona tenim una oficina amb algun especialista que pot dir-nos més detall i que ha estat estudiant nostre en el passat recent. Se n'està encara a demostrar la viabilitat. Tot es basa en una cosa que es diu el confinament del plasma. Això s'ha d'aconseguir d'una forma continuada i productiva. Això actualment estem en aquests experiments. Són els últims o els penúltims, sempre són els penúltims experiments abans de l'explotació. Jo ho veig lluny, Jo tinc 70 anys, esclar, Però sí, m'atreveixo a parlar de l'any 50 amb aquestes coses, aquelles que els hi veus una lògica. Jo sí que per això, doncs, aquí a Barcelona mateix tenim algun bon especialista que pot dir alguna cosa sobre les perspectives de la fusió. Jo no la contemplo en els pròxims 30 anys, No la contemplo. Em sembla que hi havia una altra pregunta en aquesta zona i també el senyor Martínez Alier. No, crec, hi ha una altra pregunta. Dic gràcies per la clarificació pels no experts de tot el que has dit, que ho hem entès molt bé. Malauradament, la conclusió que arribem és que acaba tot radicant sobre la geopolítica, perquè has parlat molt bé de l'exemple d'Alemanya, que és el país que ven millor la imatge del país verd i té el 50% d'energia fòssil. No? Quan passes a l'última diapositiva, què farà l'Índia? L'Índia, els últims 15 minuts, va canviar el comunicat de la conferència de Glasgow dient que anirien progressivament, que no acabarien la descarbonització, sinó que anirien progressivament cap a la descarbonització, no? Que va crear un malestar general. No? Per tant, doncs, la conclusió, llevat de que el que diuen els científics mai és el que segueixen els polítics, la conclusió és que estem sempre doncs, pendents del polític de torn que dirà el que li convindrà més. No? Sí, jo el que passa és que a mi el que m'agrada, aviam, alhora per ser respectuosos amb els polítics, que ho hem de ser tu i jo, tots dos i tots, jo penso que el coneixement crea llibertat. I això és aquest és la meva manera de vendre aquest producte en els polítics. Se m'escapoleixen bastant fàcilment, és veritat, i això potser és... Penso que un debat polític és necessari, però és prematur, perquè no hem... És com si podríem posar l'exemple de la pandèmia, no? Com si haguéssim fet entrar el polític a la pandèmia abans de que dialoguessin el que fa els esquemes numèrics, els càlculs numèrics de propagació de la pandèmia i l'immunòleg, o el que entén la biologia del problema. Aquests han de dialogar prèviament i només en el moment en què els que gestionen aquests models de propagació estan d'acord amb els immunòlegs, doncs és el moment en què dius anem a buscar, perquè tot això s'ha de fer dintre d'un país i s'ha de fer en política.
Bueno, ho han fet o no ho han fet, no ho sé. El guirigall que hem tingut en la pandèmia doncs és bastant significatiu, però no vull dir amb això que ni que hagi estat un desastre ni que no s'hagi seguit aquest punt, però jo penso que et convidin a un debat, el primer que has de fer és que hi hagi aquestes condicions. Que si anem a parlar de l'essència del problema, jo no vull indústries farmacèutiques o el que sigui, m'entens? Però no ignoro la indústria farmacèutica. Ha de venir un dia o altre i s'ha de parlar i ha de dir coses importants, com ara els propietaris de les centrals nuclears. Però molt primer hem de veure si necessitem la central nuclear. Després hi ha... Mira, si les centrals nuclears tenen un propietari és perquè hi ha una llei europea que els hi demana. O que els hi demana, o que els hi tolera, o que estableix un règim com el que tenim. O sigui que per aquí, jo crec que per aquí van les coses, el debat polític sí, però primer s'ha de centrar l'essència i per això estic demanant debat científic i estic demanant que s'arremanguin els economistes i els geopolítics i de més. Moltes gràcies per la presentació. Per mi ha sigut particularment il·lustrativa en dos punts. Les debilitats o mancances dels renovables, les limitacions més aviat, i respecte a les nuclears, també el rol aquest de transició que el presenta com necessari. Però la meva pregunta és, aquest rol que vostè veu per les nuclears és compatible amb el plan de tancament de centrals a Espanya en aquest moment? Sí, no és compatible perquè es nota doncs, que les dates aquestes de tancament han estat fixades amb altres criteris. I jo, en principi, el que deixo molt clar és que s'ha de perllongar la vida d'aquestes centrals. Quan dic 30 anys, dic perquè la central equivalent d'Escó i de Vandellòs han perllongat 30 anys la seva vida ja. Ho dic per això, ho dic perquè el 30 coincideix amb el 2050, que és el que demanen els estudiosos del clima, i després perquè és relativament fàcil. És relativament fàcil que en aquests 30 anys tinguem més evidències de què fer. El que trobo fora de lloc és prendre aquesta decisió abans que veiem el final del túnel. A mi l'expressió aquesta m'agrada molt, aquesta del final del túnel, m'agrada molt. I per això dic, potser quan hi posem un gerent tecnològic a l'allargament de vida, et diu, no, 32 millor que 30, o 28, m'entens? Perquè sempre hi ha el que diu, mira, aquest component s'ha de canviar, això s'ha de canviar. L'òptim és que allarguis tant o quan. Però en cap cas construir noves centrals. Alguna vegada he calculat això, alguna vegada ho he calculat en l'entorn dels que ens dediquem a la tecnologia energètica i alguna vegada m'ha sortit que necessitaríem alguna més. Però bueno, hi ha un funcionament d'aquests cicles combinats de gas, encara que un dia els cicles de combinats de gas hagin de treballar 2 hores al dia, de 4 al matí a 10, doncs potser aconseguim baixar les emissions. Per què tanquem el gas? Tanquem el gas per reduir les emissions, que és un compromís que tenim. Aquest és el nostre compromís. Bé, esclar, doncs pots reduir-la, que jo faré servir el gas de 4 de la matinada a 9 del matí, punt. Si arribes a un acord de com s'instrumenta tot això, doncs potser aquesta baixada no serà tan... Hi ha moltes maneres. La descentralització és un projecte. La descentralització és un projecte tecnològic que s'ha de fer. No és dir, vinga, poseu plaques. No és això, que a vegades ho sembla. A vegades sembla que estem animant. Sí, sí, s'ha d'animar, però a més s'ha de planificar perquè hi ha una descentralització que vol un carinyo d'enginyeria. És el que em surt ara, perdoneu-me. Vol una mica de sensibilitat d'enginyeria. Una última pregunta. Qui tindria que centralitzar tota aquesta discussió
tan multidisciplinària entre regions, entre estat, entre diferents... Hi ha algun organisme a Espanya per centralitzar tota aquesta discussió? Ui, jo de totes maneres, com que estic demanant un diàleg entre científics, jo estic pensant en universitats. Jo estic pensant en la meva universitat o una altra universitat que volgués tenir, o vaja, un altre organisme, no, amb això no ho tenia preparat, un organisme que vulgui posar en marxa un debat científic amb aquesta voluntat de que ens arremenguem tots, els científics. Hola. Jo et volia fer una pregunta que potser va una mica més diguéssim directament al títol de la conferència, i és si tu consideres que s'ha arribat a uns nivells de seguretat superiors amb les nuclears i tal, per què sempre es parla de les nuclears com transició i no com a model energètic sense finitud, diguéssim, o sigui, com a nuclearitzar els països i que la nuclear sigui una manera d'energètica igual que les renovables, però sempre es parla de transició, que s'utilitzi durant la transició i arribar a un futur renovable, però per què no la nuclear forma part de les energies netes? Bueno, aquí, és clar, una primera resposta és per allò que he dit dels materials. Els materials no es reposen, l'urani no es reposa. Hi ha una cosa que ignoren molt, és que després de l'urani pot venir el tori. N'heu sentit a parlar del tori? Sí. Bé, doncs el tori també ens val, el que passa és que vol una primera transmutació per convertir-lo en combustible nuclear. O sigui, a vegades es parlen de les reserves d'urani, que és clar que s'acabaran un dia. Després de l'urani pot venir el tori. I us quedaríeu parats del nombre de projectes. Mira, jo concretament vaig treballar amb el tori al País Veí a la primavera del 75, perquè veieu una mica els números. A França s'estava parlant del tori ja aleshores. Com a notícia, els xinesos han posat en marxa fa 4 dies un Pebble Bed Modular Reactor, un reactor de boles, Pebble Bed, potser hi ha una paraula millor per de duquins o del que sigui. És un reactor que, entre altres coses, jo hi vaig treballar cap a l'any 2002, hi vaig treballar una mica, curiosament és un combustible que se'n diu naturalment segur. Què vol dir naturalment segur? Que si nosaltres hem de refrigerar els reactors com els que tenim ara, els hem de refrigerar després de l'aturada, doncs aquest es refrigera no passivament, sinó naturalment. Entremig hi ha els passius, que també existeixen. Però aquest, què vol dir? Doncs que per radiació tèrmica es refreda, aquest combustible es refreda i mai puja més de 1.500 graus. I són uns 1.500 graus que, com que el combustible no està concentrat, sinó que està repartidet amb unes petites bitlles, o no bitlles, uns confits petits. És la tècnica, a més, és que la tècnica ve dels pastissers. No? La tècnica d'acomodar l'urani d'aquesta manera ve dels pastissers. Envolten de grafit aquestes petites boletes de combustible. I què passa? Doncs que l'hipotètic cas que perdés tota refrigeració, allò no fundria, simplement. Però bé, en fi, això ho tenen a la Xina. Jo hi vaig treballar l'any 75 i aquí no he vist que hi treballés ningú. I llavors, per seguir, de les reserves d'urani, quan s'ha calculat més o menys quants anys donarien, o no se sap gens? Això, mira, jo doncs he treballat 40 anys, en l'àmbit 45, de fet, des dels meus 24, el que sigui, i, per exemple, una cosa que és la vida útil estàtica d'un combustible, què queda de petroli, què queda, ha oscil·lat, sempre han quedat 42 anys, 43, 40. Quan jo acabava els estudis ja hi havia 42, algú de la meva quinta potser pot donar algun altre número, en algun moment han estat a 42, 43, això és el que queda de petroli, i han passat més de 43 anys. Les estimacions d'això són així. Estan molt relacionades amb el cost d'extracció.
si milloren les sí, és va per aquí la cosa, és aquests preus d'extracció som capaços d'explotar tant, en tenim per tants anys. La tècnica d'aquest càlcul va per aquí i té aquesta paradoxa. Bé, jo sumar-me als agraïments i felicitacions per una exposició tan clara i tan didàctica que has fet, i en certa manera tan compromesa, especialment per això que has comentat, que jo crec que és molt compromès i molt realista, de que tot el discurs que hi ha d'una banda de fomentar el consum i d'una altra banda de l'estalvi energètic. I aleshores, clar, són dos principis que es contradiuen força i com que és molt potent el de fomentar el consum, hem de pensar que s'anirà incrementant progressivament les necessitats energètiques. Almenys jo ho penso així. Però dit això, a veure, hi ha una qüestió que sí que m'agradaria que acompanyessis poder amb la teva component més filosòfica que tècnica, que és que sense ser ni molt més negacionista, jo entenc que els cicles climàtics del globus han existit sempre, no? Llavors, quina és realment la contribució? Pot accelerar, jo penso, el canvi climàtic, segur que accelera les emanacions de les combustions fòssils, però no és l'únic element. Ja dic que han existit sempre, aleshores poder som excessivament, per una sèrie d'interessos, alarmistes en quant a la contribució dels combustibles fòssils. També volia comentar-te, a veure, com és que no citaves el parlar, perdó, és que m'ofego amb la màscara, el parlar d'energies netes. I a primer, dir, suposo que estaràs totalment d'acord, que energies netes no n'hi ha cap. Vull dir, hi haurà que plantejar-se tot el tema del residu generat per aquestes energies alternatives. I, com no citaves, la geotèrmica, per exemple, o l'energia que ens pot proporcionar el mar. Posaves els focus amb el desenvolupament tecnològic de l'acumulació d'energia i també em sembla que deies la centralització estructural o alguna cosa així. Però poder també jo crec que fer un gran esforç en el desenvolupament tecnològic d'aquestes altres dues energies que són immenses també, no? I que en principi són renovables i poden, diguem, contribuir a tot aquest cicle que expliques d'evolució de producció d'energia. Tenia més coses, però com que em temo que el temps és molt escàs, doncs ja poder que, si pots aportar alguna cosa sobre això, ja estaria bé. Aviam, si entenc, esclar, estàs quasi... En el moment aquest que dius que fregaves el negacionisme, parlant una mica d'aquests cicles d'escalfament, el que passa és que jo crec que quan ens escoltem a l'estudiós del clima es posa prou dramàtic com per dir que això hi hem d'entrar. Jo ho veig així, sense, en algun moment he dit, assenyalo els negacionistes, però no són l'únic dimoni. També tenim dimonis nosaltres. Aquest és una mica el meu pensament. Que tenim tot això i crec que ho reconeixes. Pensar en que la Terra es pot escalfar i els pròxims 100 anys hem d'aprendre a viure amb una temperatura mitjana, doncs, el que sigui, un grau més, haurem de fer alguna cosa... Fixa't que una de les coses que ha passat a París és que s'ha pactat que aquells països que són illes que poden desaparèixer només amb la pujada d'un metro de l'aigua, són algunes coses que passen al Pacífic, ja han pactat que seran indemnitzats. Això és una de les lletres petites del Pacte de París. O sigui que penso que sí, que en la banda aquesta la ciència climatològica ha estat bastant contundent i jo me la vull creure. Jo vaig per aquí. Us he posat una foto de Venècia. Venècia és veritat que s'ha inundat moltes vegades i que si algú s'inunda primer o té més bitllets per inundar-se és Venècia. Això tots ho veuen i ells ho saben. Ells ho saben. Què fas a Venècia? Què fas?
Esperes que passin 100 anys i que en construeixin un altre? No crec. Jo penso que tot i sabent que hi ha aquests cicles, miraria les coses d'aquesta altra manera, entrar amb contundència a resoldre, a aturar el fòssil, vaja. No sé si acabo de contestar el teu, perquè esclar, és que ha estat un comentari... Sí? Aquestes altres, jo quan dic renovables parlo de totes, també de les que dius tu. El que passa és que centro que aquestes tres són les més utilitzades i per tant doncs, penso més en aquestes tres. És obvi que tot l'altre... A vegades, fins i tot, tot aquest canvi vol accions de govern i vol accions personals. Hi ha moltes coses. A vegades, com diem, aturar el gas... No serà el gas de la calefacció de casa teva. Molt probablement estem aturant el gas aquest que es crema massivament per produir electricitat. Hi ha una sèrie de coses que bé si pots anunciar d'aquí 4 dies que Catalunya resol les seves calefaccions amb un 10% de biomassa. Aviam qui pot donar aquest... Perquè les petites coses és obvi que també compten. I compten molt a l'hora de conscienciar. O sigui, les petites coses hi són en tota aquesta... Però corren el risc aquest de que diu, no, és que jo ja m'escalfo amb biomassa. Sí, escolta, i què fas amb la Índia? T'has de pronunciar sobre la Índia, has de dir alguna cosa, has de fer alguna cosa. Però fer també les petites, les petites coses també s'han de fer. Com tu mires la quantitat de moviments al món que hi ha hagut inclòs a França, però clar, més a Alemanya i altres llocs, contra diversos aspectes d'energia nuclear. No? Per exemple, aquí un lloc que es diu Ritortillo, que em sembla que està a Salamanca, fa poc la gent local va decidir que no volia una altra mina d'urani, i clar, pots dir, tenen raó científicament, però aquest no és ben bé el tema. El tema és que pensen segurament que perquè ells han de patir això, sí. Si no anirà per ells, o vés a saber quin argument tenen. Perquè a França, per exemple, a Climalville, que era un lloc per reciclar el plutoni amb un refrigerat moderat per sodi, la gent va protestar, de fet van matar un manifestant, que no passa gaire sovint a França, que es deia Vidal Machelon, me'n recordo, i a l'època de Mitterrand, va ser l'any 80, es va decidir no fer aquest camí del reciclatge del plutoni per electricitat, no per bombes, sinó per... Perquè a Bure, per exemple, a França ara, que és un lloc per posar residus nuclears, hi ha gent francesos que han fet el batxillerat, alguns segur, i potser són llicenciats en filosofia, o potser algun enginyer nuclear i tot, que estan en contra i si ho poden ho aturaran. I perquè a Alemanya, la senyora Merkel, que em sembla que també era física d'entrada, però en fi, que és una persona raonable, semblava, es va espantar en Fukushima i va dir no volem cap central nuclear a Alemanya. Clar, si ho mires bé, cal algú de ciència política, no cal ni un economista ni un enginyer, perquè no es pot explicar, però no són gent absurda. Per exemple, ara al desembre... A Taiwan, una central nuclear que està acabada, que es diu Lukmen 4, perquè hi ha 3 que funcionen, va haver un referèndum i la gent va votar en contra d'aquesta central nuclear. Bueno, i això sabem que ha passat a molts llocs del món. Als Estats Units, després de Three Island, no es va fer cap central nuclear, que jo sàpiga, o molt poques, una o dues potser, dels últims 40 anys ja, no? Del 79. I tampoc ni tu, ni jo, ni ningú aquí a aquesta sala pot dir quan hi haurà un accident nuclear important. Important vull dir Three Mile Island, Txernòbil i Fukushima. Sí. Alguns capitalistes, altres comunistes, hi ha hagut de tot. Quan serà el proper? Potser no serà mai, tant de bo que no sigui mai, però no hi tenim, per exemple, les companyies d'assegurança això no ho asseguren, com tu saps molt bé, als Estats Units, sí. I a la Price Anderson Act, i aquí deu haver una cosa semblant, que diuen que els accidents nuclears són com si fossin terratrèmols.
En anglès es diu Act of God. Act of God, sí, act sí, of God. Sí. No sé per què diuen, perquè a mi em sembla un act, com tu dius, sí. Més aviat del dimoni, que de, però es diuen així. I per tant, no s'asseguren. Tot això són realitats. Per tant, amb un debat sobre energia nuclear, sí, que tinguéssim molt més temps, però la pregunta que et faig és com ho assimiles tot això? Què penses? No pots dir... Aquests, sí, aviam, esclar, aquests som gent de poble que no saben de què parlen. Jo el que es faig perquè és que normalment us convido. Jo sempre dic una cosa, com és que els alemanys i els francesos s'assemblen tant en tantes coses, sí, encara que s'han barallat excessivament a la seva història, però aquí ja no es baralla, però que són cultures científiques fortes a tots dos països. Tu tens a Alemanya cap central nuclear, les tancaran totes realment, encara que importin 20 milions de tones de carbó de com es diu, de Kemerov, de Rússia, i en canvi a França tenen aquesta passió per les centrals nuclears. Jo crec que això és una cosa política. El Partit Comunista francès era, amb Juliot Curie, era pro-comunista, era pro-nuclear. Alguna cosa així has d'explicar. No pots dir no tenen prou especialistes. Hi ha especialistes de les dues bandes. Aviam, esclar, aviam, més que una pregunta... Home, és que clar, estava escoltant especialistes és el que m'arriba del cor. El que jo anava a dir-te és... Hi ha especialistes de les dues bandes. Sí, però aviam, jo ara et parlo d'especialistes en seguretat nuclear. D'aquests que per cada accident, no per cada accident real, perquè més sovint treballem amb accidents hipotètics, estem practicant un estudi de quin és l'esdeveniment esperable, quines bifurcacions poden venir, quins subescenaris sortiran i de quina manera estem protegits. Això ha estat la meva vida. Llavors, moltes vegades, jo el que et faria és convidar-te a una classe meva, amb tot el respecte, no sense més. Perquè jo parlo de seguretat nuclear i parlo d'aquest tipus d'anàlisis. Sí, sí. És molt difícil d'explicar això en una hora. L'altre dia, en un entorn semblant a aquest, vaig dir doncs, que en el nostre màster, el curs de seguretat, el de seguretat són 72 hores. En 72 hores, jo no vol dir que tingui... Sí, jo crec que tinc rotllo per 72 hores per parlar d'això. Jo crec que sí. Però bueno, no és... Més o menys, No, és obvi que fem venir especialistes d'altres coses. A mi m'agradaria molt que tots els que esteu en aquestes posicions escoltéssim una mica quin tractament estem fent. Per exemple, parlant de Three Mile Island, per posar-te algun exemple, i no anar-me'n, perquè és obvi que no hem de parlar més del que... El que va fallar a Three Mile Island, 1979, no ha tornat a fallar, simplement no ha tornat a fallar. Vol dir que l'anàlisi d'aquell accident es va fer prou acuradament i les accions correctores es van practicar no solament a Three Mile Island, sinó també a totes les altres centrals del món occidental. I això no ha tornat a passar. Això no ha tornat els a passar. Els accidents sempre són així. No. Un podria no analitzar-lo i no fer accions correctores. A mi, ara estem acabant amb aquestes... Jo ja estic jubilat, però encara em queden dues tesis. Estic dirigint dues tesis. I una va d'aquí, d'anàlisi d'accidents. I el faig en col·laboració amb un professor de l'àrea de comunicació, perquè aquestes idees de que hem d'anar tots a unes les tinc molt ficades. I estem treballant sobre això. Què s'explica de les accions correctores? Aquestes accions correctores que vaig publicar en el diari Ara, quan es feien 9 anys de Fukushima, què s'explica? Res. És una cosa volguda? Algú està al darrere? O és simplement que al ciutadà li agrada el morbo? Les dues coses valen, Les dues... Probablement les dues coses, probablement hi ha algú... A mi també m'han fet callar més d'una vegada, però ens anem curtint amb l'edat, I, bueno, què pots fer davant d'això? Doncs simplement un dia una periodista la vaig convidar a classe, això ja fa anys, I va venir, i em va gravar la classe i tot. Perquè veieu una mica que la resposta sempre és parlem-ne, però parlem-ne i escoltem. El parlar té aquesta... Sembla que primer s'ha de parlar,
No, quasi a vegades dic que primer s'ha de començar a escoltar. Has de veure que hi ha aquest, que hi ha aquest punt. El tractament d'accidents ha estat la meva vida, i puc assegurar que l'he fet amb honestedat i contundència i a satisfacció personal. I per tant, quan acabo dient, són, fixa't que dic, raonablement segures, no dic, jo no parlo del risc zero, no existeix el risc zero. N'estem en aquestes. Aquesta és la meva posició. Detallets d'aquests, dels que es poden dir en 10 minuts, en tinc uns quants, en puc dir. Però, bàsicament, el que toca és dir, tots hauríem de saber una mica més de tecnologia energètica i de seguretat nuclear. En el fons, els meus 70 anys és l'única feina que m'atreviria a fer encara. Això ara és una primícia perquè ho estic improvisant ara. Pren nota, tu, que me sents dir aquestes coses. Jo m'atreviria perfectament a donar classes de seguretat nuclear a un públic no tecnològic. I crec, em faria il·lusió fer-ho, per dir-ho clar. Em agradaria que tinguis a Merkel a la classe. I que vingui la Merkel i el Pedro Sánchez. Jo tinc l'expressió aquesta de la mare que els va dir, la dic sense... la dic sense mala fe. Perdó. Una pregunta? Sí, no, és que volia una mica en la línia, a part del risc en si, no, que la gent accepta riscs petits molt probables i no accepta riscos grans poc probables. La percepció és una mica aquesta, però a part d'això i tot el que ha dit ell de la seguretat, jo també enfocaria del punt de vista econòmic. No es van, primer, als Estats Units sí que s'han fet centrals, després de TMIs, n'han fet 7 o 8, com a mínim. Dos, a altres parts del món, de fet, no s'han deixat de fer mai. Sobretot a Àsia. A Àsia no s'han deixat de fer mai. Els motius que jo sé, diguéssim, són, primer, els Estats Units no se'n van fer més perquè econòmicament les companyies elèctriques no les veien rentables. El cost d'inversió era tan alt, com ha dit ell, i s'havia perdut una mica el coneixement de la gent per construir centrals perquè havia passat un temps molt llarg que no s'havien fet. I llavors trigaven molt a construir-les amb unes inversions enormes i no era clar que poguessin funcionar més de 40 anys, amb la qual van decidir no fer-ne, però per motius purament econòmics. Als Estats Units, a més, si algú priva és l'economia. No? Però ara sembla que hi ha, bueno, hi ha un altre factor. Els països que se'n fan també, les companyies solen ser companyies públiques. És molt més fàcil fer coses d'aquest tipus, inclús, no sé, una altra cosa que també, quan es tingui fet tot això, probablement s'haurà d'anar a companyies públiques que intentin correlacionar més les forces i tot això, si no, això serà una disbauxa. No? Llavors, els puestos que també es nota una certa més capacitat de fer coses quan són... És un bé públic l'energia, igual que l'aigua, igual que una altra cosa. No? Per tant, no sé, fins a quin punt la tendència a la privatització de serveis públics és una bona tendència, sobretot quan t'enfrontes a problemes serios. No? I els turistes va ser aquest el problema. No eren econòmicament rentables. Vull dir que era un motiu claríssim. No? Després se n'han fet més perquè es van construir les avançades que es diu, que econòmicament són més rentables. I ara inclús, però com una última dada, a Canadà, que tenen energia hidroelèctrica per un tubo, volen tornar a construir una central de les seves, de les d'aigua pesada. Vull dir que sembla que hi ha com una mena de... alguns llocs per vivència d'això, però evidentment la percepció de risc és molt alta i això pesa molt, sobretot a països on els verds tenen molt poder. No? Era un aclariment que d'allò. No conté cap pregunta, això. No. Perdona, era per el que havia dit ell, sí. Que... Hi ha indígenes, ara, aquestes setmanes, que protesten contra l'empresa que es diu Cameco, que vol dir de Canadà, d'urani, protesten, clar, vull dir, deuen ser de color verd dimoni, però protesten. Llavors, els hem de negar la veu a la gent que protesta. Per exemple, jo li negaria la veu, perquè és la meva instint, a la gent, fins i tot tinc alguna, a la família, com tots tenim, que està contra la vacuna d'això, perquè ens semblen irracionals. Però em costa més negar la racionalitat de la gent que protesta contra l'energia nuclear
pel cantó militar que sempre ha tingut, pel problema dels residus, per tot el que s'ha dit. Ara, moltes gràcies, haig de dir, per aquesta magnífica explicació, i és molt millor discutir les coses que no... Sí, recorda que t'he convidat, eh? Ja diré quan faig una classe o alguna cosa així, t'he convidat. Però reduir un tema polític a un tema tècnic ha estat sempre com una excusa que els economistes són molt aficionats, a dir, això no és polític, això és un tema tècnic, no? Això ho solucionarem tècnicament. Però a vegades és veritat i a vegades els temes tècnics són temes polítics, molt polítics, eh? La mobilitat. Oh, tant de bo el canvi climàtic s'hagués convertit en un tema polític el 1910 i no el 2010. Molt bé, jo voldria, si de cas, abans d'acabar, de seleccionar una pregunta de les que han entrat per la via virtual. De fet, hi ha algunes que tracten temes que ja s'han comentat, per tant, per no repetir i per no fer-ho massa llarg, sí que hi ha una molt concreta que jo crec que val la pena potser exposar-la, que diu el següent, diu, una vegada obtinguda l'electricitat de forma renovable, aquesta pot substituir la totalitat de les necessitats? És a dir, un vaixell, un camió de gran tonatge, es podrà moure amb electricitat? Bé, quan parlem, esclar, estàs parlant d'un futur, jo també parlo d'un futur i quan dic un futur tot hauria de ser renovable, en el llibre també parlo de les grans dificultats que hi ha per una sèrie de coses. Fixeu-vos que els avions ens parlen de moment no toquem l'aviació. No toquem l'aviació, ho han dit a París, ho han dit simplement perquè és molt difícil tocar-la, però l'aviació està produint molt CO2 i per molt que alguna aerolínia et comença a dir que combinen això amb el combustible, amb biocombustible. En el llibre surt un càlcul que ara no el tinc en el cap, doncs les hectàrees de biocombustible que necessito per bellugar aquests 12.000 quilòmetres, em sembla que faig un càlcul d'aquests. I realment no. Em sembla que per fer anar amb biocombustible tota la flota de vehicles privats necessitàvem el 65% de les terres cultivables d'Espanya. Era un número així de gros, que ja ni el recordo per lo fora de rang que estava. Llavors, no sé si això contesta una part de la pregunta, potser sí. Jo crec que sí. En bona mesura i orienta moltíssim. Molt bé, amb aquesta última resposta donaríem ja la conferència per closa. Agrair una altra vegada al ponent per la interessantíssima intervenció, al president del grup d'Economia Ecològica i a tothom per la seva presència. Moltes gràcies.